fer-se una idea del que costaran les places de pàrquing han hagut de traduir d'euros a pessetes, no es preocupi. A la majoria ens continua passant. La setmana passada, Televisió de Cardedeu va sortir als carrers per preguntar-li a la gent com han anat aquests 10 mesos d'adaptació a la moneda única europea. Anem al camp 40. 20 metres a 2 euros. L'euro és present en les nostres vides des de ja fa 9 mesos. L'1 de gener va entrar en vigor la nova moneda i des de fa gairebé 7 mesos que només treballem amb ella. Després d'aquest període és hora de fer balanç sobre l'euro. Com porteu l'1 de l'euro? Bé, ens hi hem d'acostumar, no? A més, ara ja t'hi vas acostumant. De totes formes, això de l'euro, la veritat és que no ens hi acostumarem mai, em penso, eh? Sí. Perquè encara comptem amb pessetes i ho comptarem tota la vida, eh? A pagar amb euros sí, però bueno, és molt difícil acostumar-se. Eh? Jo crec que en la fons acabem pensant en pessetes. Encara que... És que acabes traduint sempre en pessetes, euro, pessetes, i mai agafarà. Bueno, costarà bastant. Ve una senyora i em diu, quan és això en pessetes? Dic, ah, ja no me'n recordo. No, ja estem. Mira, de comprar i pagar, tothom més o menys en sap. Però el que és saber els preus és més difícil. Per això veus aquí en els gèneros, posem el preu dels euros i el preu en pessetes, perquè si és realment... Saben el que paguen. Això és una atenció al client més que res. No és per nosaltres, perquè nosaltres ja amb euros ja funcionaríem, però això és per atenció al client. Perquè jo crec que la gent, per saber els preus de les coses amb euros, passarà molts anys, eh? Molt bé. Sí. Què compres? Xutxes? Sí, xutxes, joguines, coses. Jo compro les joguines, els xutxes, les entrades per anar al cinema... Doncs, bueno, ho porto bé, que passa que a vegades encara rumio en pessetes, depèn com, a l'hora dels canvis i això. Però, bueno, bé. Bé. No vaig amb calculadora, jo. Va bien para los jóvenes eso, pero los mayores no lo entendemos, la verdad es que no, yo no entiendo. Sí. Home, a la gent gran els ha costat una mica més, però, bueno, es dormir de confiança i intentar fer-ho bé. Equivocant-nos a tots ens podem equivocar. També ho porteu? Sí. Sí. I encara penseu en pessetes o ja ho teniu...? Sí, costa una mica encara, però va bé. Ens hem d'acostumar. Hi ha gent que ho porta molt bé, quan li torno el canvi ho entén bé i tal. Hi ha gent pues, que dubta una mica, però bueno, la gent normalment bastant bé. I aviam, això sí, quan jo li dic el preu amb euros, passar-ho pessetes costa. Jo estic acostumada ja amb els euros, perquè de bon primer, jo vaig dir, tot amb pessetes, després és un embolic. Doncs si ho fas tu, directe, bé. No, no gaire. No, la veritat és que ha sigut ràpid, el canvi. Sí, sí que m'he acostumat, sí. Intento rumiar-ho ja tot amb euros i no haver de fer les conversions. Quan la gent no sabrà exactament cada cosa com val per pensant només en euros, costarà molt. Mira, saps comprar i saps vendre, però no saps el valor de les coses. Ah, això mateix. Sí, ho vaig entendre de seguida. Jo també. Molt fàcil. Paguem amb euros, però sempre estem pensant interiorment a veure quin és el valor en pessetes. La gent gran ho porta bastant bé, eh? Jo pensava que els hi costaria més. Ens hi hem d'acostumar per força. Molt bé, vinga. Moltes gràcies. Adiós. Adiós.